Doncs l'àmbit de noves tecnologies de la Fundació Pere Tarrés està format per un equip multidisciplinar i des del nostre àmbit el que fem són projectes web, la majoria dels quals estan destinats a col·lectius desfavorits que pretenem integrar en aquest ús correcte de les noves tecnologies per així combatre la bretxa digital. Tenim col·lectius de molt tipus. Els projectes que ara mateix són més representatius són, per exemple, un projecte d'aules hospitalàries. Un altre projecte que fem és un portal per professionals que treballen amb infància en risc, que també és molt representatiu de la línia de treball de la Fundació Pere Tarrés. I, per exemple, el tercer que podria ser més interessant és el projecte teranga.cat. És un portal pensat per l'acolliment de la comunitat senegalesa, entenent que els immigrants necessiten eines per conèixer quina és la realitat de Catalunya i també poder participar d'aquesta realitat. El projecte teranga.cat, que és una web que promou des de la Fundació Pere Tarrés, però és per més nosaltres, les associacions senegaleses de Catalunya. Per nosaltres és una eina de treball, una eina que ens permet tant editar alguns recursos sobretot d'informació en tots els elements de la vida, per facilitar aquesta informació que molts senegalesos potser tenen dificultat per tenir-ho. És una realitat, és l'única cosa que creix amb rapidesa a Senegal, l'accés a les noves tecnologies de la informació. I si ja tenen aquesta web, ja tenen la informació traduïda amb les llengües, tot que podem trobar quan entren a Catalunya, i tots aquests recursos jo crec que és un element fonamental.